que fer matemàtiques té una resposta diferent en l'escola que en l'acadèmia. L'objectiu és principalment donar-li als alumnes totes les eines perquè quan acabin, diguem, tota la seva etapa obligatòria, tinguin tota la llibertat de triar què volen continuar fent. Sí? Que si volen deixar d'estudiar, doncs el que tinguin són les eines bàsiques per moure's en la societat, però si volen continuar estudiant, que no decideixen què volen estudiar segons no tinguin mates o tinguin mates, perquè la veritat és que això fa molt mal, no? El determinar la vocació d'una persona simplement perquè vol evitar les experiències traumàtiques que ha viscut a l'aula, i això crec que és un objectiu molt clar. Per tant, per mi, fer matemàtiques és això, és desenvolupar aquests coneixements que ha de tenir la persona de 16 anys en acabar, i això no es pot fer a quart, això s'ha de fer des que els nens tenen 3 anys, has d'anar fent coses perquè quan arribin als 16 tinguin aquestes eines, no? I per tant per mi és fonamentalment això. Quan he dit, diguem, coneixements, són coneixements a nivells de continguts, però també coneixements a nivell de processos, no? Saber enfrontar-se a una situació que no saben com resoldre i veure que això és el bàsic en la resolució de problemes, enfrontar-se a alguna cosa que no saps resoldre, diguem, i veure com fas utilitzar les teves eines per intentar apropar-te a la solució, o raonar, o connectar, o representar. Totes aquestes coses també entren per mi dintre dels coneixements que ha de tenir una persona als 16 anys, perquè segurament quan un adult no utilitza la resolució d'equació de segon grau o l'estratègia per calcular el màxim comú divisor, però sí podrà utilitzar, diguem, entendre un raonament, una deducció, diguem, una manera de treure-li tot el profit a les coses que sap per resoldre problemes que encara no sabia que sabia resoldre. Jo crec que l'ensenyament de les matemàtiques està plagat de mites, i hi ha mites en tots els sectors. Hi ha mites en els alumnes, sí? Que pensen que mirant el mestre resolent un exercici en la pissarra, doncs ell sabrà resoldre, no? I per tant, el mite principal que jo vull, diguem, trencar en els meus alumnes és a classe venim a pensar, no vens a imitar, no vens a fer mímica de la manera en què jo resolc problemes. Hi ha mites entre els professors, no en tots, però hi ha mites entre molts professors que també m'agradaria trencar, i un podria ser els materials manipulatius són només per nens petits. No, els materials manipulatius podem portar-los a l'aula, diguem, de batxillerat. El grup Cúbic de la Universitat de Barcelona té moltíssimes activitats per fer amb material manipulatiu a l'aula de batxillerat, diguem, no? I fa un moment vaig recordar el CIBEM de l'any 2013, després vaig recordar el del 2025 i ara recordaré el CIBEM del 2017, que va ser en Madrid, i que va haver un taller de materials manipulatius per batxillerat que feia el Cúbic, que ni tan sols vaig poder entrar de tanta gent que hi havia. Clar, a aquesta gent no li he de destruir el mite aquest, perquè aquests són tots conversos, ja saben això, però hi ha moltíssimes mestres en el nostre entorn que encara pensen que els materials manipulatius és cosa de nens petits, diguem, i aquest és un mite. I me falta, he dit, alumnes, mestres, i falta la societat, les famílies i tot això. I jo crec que el mite principal és que el que tenen en l'imaginari de què és una classe de matemàtiques és el que són les bones classes de matemàtiques. No hi ha espai per la transformació de l'aula, diguem, en aquests mites, no? Nens tots asseguts en fila, mirant cap endavant, un mestre fent coses en la pissarra i els nens aprenent trucs de memòria per poder vomitar-los en l'examen i tot això. Per tant,
Si s'agradés fer, diguem així, trencar mitos, o sigui, tindríem feina cada dia, cada moment, perquè n'hi ha moltíssims al voltant de l'educació matemàtica. Havia comentat una cosa que per mi és important dels materials manipulatius, que és la relació entre el material manipulatiu i el material virtual. Sí? Doncs aquest és un element, diguem, és una parella per mi que van juntes i se complementen en si mateix, una a l'altra, no? Per exemple, quan tu has fet servir material manipulatiu a l'aula i després vols fer la conversa, la posada en comú amb tots els alumnes per destriar d'això que ha passat per les seves mans i tratar d'extreure, diguem, el coneixement, diguem, no? Propi de les propostes de construcció guiada del coneixement. Els nens juguen, representen, però després hem d'abstreure. Moltes vegades en aquest moment d'abstracció, treballar amb material sobre la taula petita que cau no és bo i per tant tenir un simulador virtual d'aquest material permet molt bé la comunicació. Altres coses que li passa al material virtual és que a vegades no tenim prou material manipulatiu en l'aula i el material virtual te substitueix, o sigui, pots mostrar un geoplà fet amb claus com el que havia fet el Gateño i després treballar amb els alumnes amb geoplans virtuals. Per tant, no em posaré a dir totes les avantatges que crec que té treballar-los conjuntament. Però hi ha altres coses importants del material manipulatiu, que són el fet de que pot estar presents en totes les activitats de petits i grans, però que tenen múltiples vides, no? Suposo que si escoltem a l'Antonio Banel sempre explicarà que els materials manipulatius tenen un naixement, quan el portes a l'aula per primera vegada, una vida i després tenen un amor, que és quan ja no necessites el material manipulatiu perquè ja has fet la representació i l'abstracció. Però, a més, de vegades aquest material manipulatiu surt, no? Per exemple, els cubets encajables tenen vida en infantil, però també en primària, però també en secundària, o el mateix tàngram, no? Que el pots utilitzar per fer figures geomètriques o per fer fraccions al final de primària o per fer nombres irracionals al final de secundària, no? Aquesta idea de que els materials manipulatius no és l'important el material, sinó que és la bastida que tu poses al voltant d'aquest material el que el fa que sigui molt ric. I per tant, jo crec que els materials manipulatius tenen tantes vides com els mestres vulguem incorporar-los en una activitat rica i acompanyar-los de bones preguntes i preguntes interessants. Una activitat rica, però sobretot no és una activitat més difícil que les altres, no? Les activitats riques són activitats que responen molt millor a objectius més amplis del que és fer matemàtiques, no? I que tenen molt millor la diversitat en l'aula, sí? Exemples clars, no? Nosaltres sabem que la pràctica, perquè una cosa quedi consolidada, la hem de practicar periòdicament en el temps, sí? Però sobretot quan estem practicant una cosa molt lluny de la seva construcció, la varietat de coneixement que tenen els alumnes d'una mateixa classe sobre això que volem recordar és enorme. Hi ha alguns alumnes que no la van entendre quan el vam construir i que aquesta activitat hauria de ser una oportunitat perquè construeixin el que s'havien perdut l'oportunitat. Hi ha alguns que només necessiten refrescar. Hi ha uns altres en què això ho tenien molt assolit i no ens podem donar el luxe de que aquests alumnes acabin la classe sense haver après res. Sí? Moltes vegades, quan parlem de la diversitat, atenem, i amb tot dret, els nens que tenen dificultats. I ens neguem a pensar que un alumne hagi estat en una hora sencera de classe i no hagi après res perquè no ha entès res. Sí?
no pot passar, hem de fer coses, però també hem de fer coses per a aquells nens que es passen una hora sencera en l'aula sense haver après res, perquè tot el que estem fent està orientat a un altre tipus d'alumnes. Les activitats riques són activitats que tenen, per el tipus de preguntes que fem, possibilitats, potencial per atendre a tots els alumnats. I per tant, per mi és això, no és una activitat que no l'enriquim posant-li més dificultat o més aprofundiment, sinó que l'enriquim en el sentit de que la fem molt més diversa, en el sentit aquest de que atén objectius diversos provocats pels alumnes que tenim a l'aula. En l'actualitat, jo crec que el repte més important que ens enfrontem, en què fem front les persones que volem transformar les aules de matemàtiques, és superar la crispació social que pot, paralitzar-nos, no? Que pot evitar que, malgrat que tinguem currículums, que siguin favorables perquè visqui el canvi. Malgrat que tenim companys que estiguin disposats a canviar les seves aules, malgrat que hi hagi un munt de condicions que semblarien que són idònies per fer un pas endavant, el meu repte principal és superar la por a que et critiquin, no? Perquè crec que en aquest moment, socialment, no és només en educació en matemàtica, qualsevol cosa que facis tenen molta més visió, o tenen molta més escenari, les crítiques que no són constructives, que això que ens ajuda a avançar. I per tant, jo posaria en aquest punt el repte principal que té l'educació matemàtica. La investigació ens va donant eines, el currículum ajuda, hi ha companys que tenen el coneixement i l'actitud i el temps i les ganes per fer els canvis, però de vegades ens paralitza que en les xarxes socials, un pensament més conservador, més anquilosant, ens tregui ales. Fa un moment havíem esmentat que la tecnologia era un molt bon complement dels materials manipulatius, però la tecnologia té un paper, en l'actualitat que és que va molt més enllà d'això, no? I fins i tot no només va molt més enllà dels materials manipulatius, sinó que va més enllà de les coses que fa la tecnologia molt més ràpid que nosaltres, com és calcular, per exemple, sí? En nens petits, o derivar per nens més grans, no? El que dona la tecnologia, per mi, és l'oportunitat d'obrir finestres de l'aula, sí? Per exemple, és molt difícil tenir en l'aula un antiprisma per mostrar, sí? Però la tecnologia em permet no només mirar la imatge d'un antiprisma, sinó veure un GIF d'un antiprisma, on aquest antiprisma es va girant i tu el pots visualitzar, o on es va desplegant i tu veus el desenvolupament, l'anet de l'això. És com ampliar tots els recursos que tu tens, no? És la idea de que davant de la contingència d'un alumne que et pregunta una cosa que no veu, tu puguis obrir un entorn manipulatiu o una pàgina de recursos visuals com podria ser un Polipad o una cosa així i mostrar-la, incluir-la, no? I per mi, les capacitats en la visualització són realment molt, molt, molt importants i les destacaria. I això no és nou, Això, quan jo vaig explicar que venien en el 95 cap aquí, era una de les coses que s'estudiava, com la visualització, jugava un paper molt, molt important i, per tant, jo crec que la tecnologia el que ha posat és a l'abast d'un profe que té un ordenador en l'aula i fa una cerca rapidíssima en Google, portar a l'aula aquests elements que li permeten visualitzar als alumnes el que està dient, no? Imagina't el fet de
Jo vaig fer la tasca de les taronges l'altre dia, però imagina que un professor no té taronges per tots els seus alumnes. Podria, com a mínim, doncs, mostrar un vídeo on el fan altres alumnes, i això és perquè tens un projector en l'aula, perquè tens, diguem, aquestes coses és que em sembla, diguem, com que és com intentar tapar el sol amb una mà, negar-se, diguem, a que la tecnologia sigui una part molt important. I no estic parlant aquí de pensament computacional o d'aprendre a programar i com això tot ajuda també al pensament matemàtic.